experiment. La font o el sifon. Necessitem 2 canyes, una ampolla domèstic, aigua i plastilina. I Una palangana. Després l'experiment. Necessitem posar aigua a l'ampolla fins a dalt de tot. Després posem les 2 pedres, una doblegada i una altra normal. Després hem de posar plastilina. Tenim que comprovar que estigui ben fort perquè no surti l'aigua. I ara hem de comprovar si és una font o un sifó. Això ha sigut una font, ja